Bueno, el circuit de Catalunya és un circuit molt, molt tècnic que demostra exactament els pilots que saben conduir bé o no. La primera curva és molt ràpida, amb el Fórmula Renault estem en quarta marxa i arribem a uns 240 km per hora i bueno, tenim un punt de referència molt clar que és després dels 100 metres hi ha una pintura verda a la part esquerra del muro i allà és on farem fort. És important entrar amb molta velocitat a la curva i aprofitant la inèrcia per sortir ràpid de la curva i fer tot el tros següent a fons, la curva 2 i la curva 3, que són en pujada i és molt important tenir una bona velocitat durant aquestes curves ja que són en pujada. Intentem fer el curbone a fons, amb cursa amb els pneumàtics utilitzats ja és una mica més difícil perquè el pneumàtic va perdent adherència i cada cop és més complicat fer a fons, però en teoria s'hauria de poder fer. Arribem a la curva Repsol. És una curva en què la velocitat d'entrada és molt molt alta, es pot entrar molt més ràpid del que sembla i volta rere volta vas veient que cada cop hi ha més grip a la pista perquè és una curva que s'engoma moltíssim. Arribes amb sèptima marxa i redueixes a quarta un altre cop. T'has de tirar molt de la curva, aguantar per dintre i anar aguantant tot el rato el vèrtex de la curva a l'interior. Surts aprofitant tota la pista fins a arribar al piano de fora a l'exterior que el pots utilitzar. Però ràpidament has de tornar a situar cap a la dreta per preparar la frenada de la curva Seat. La curva Seat és una de les més lentes del circuit, és aquesta curva d'esquerres, que és molt tancada, és la curva 5, i es fa amb segona marxa. Arribes amb quinta, tens que reduir tres vegades i realment enfocar el vèrtex de la curva molt, molt tard. Aquí també és molt important obtenir un bon rendiment a la frenada, com sortir el més ràpid possible, sempre buscant la tracció, que és un dels punts difícils d'aquesta curva. Ara veiem a la curva de la Moreneta. És una curva dels més difícils del circuit, per mi. És una frenada en ple pollo, perquè estàs girant cap a l'esquerra, però tens que frenar mentre gires. Intentes posar el volant recte just en el moment de la frenada i reduir un altre cop tres marxes per fer-la en quarta. Toques molt al vèrtex i acceleres super d'hora, perquè per la següent tens un tros en pujada, que és molt important sortir molt ràpid de la curva. Aprofites tota l'escapatòria verda, encara que des de fa uns anys s'han posat uns pianos nous que no podem utilitzar tant, però igualment anem fins al límit de lo que podem utilitzar. Per mi, ara la següent curva és la més ràpida i la que més m'agrada de tot el circuit. Es diu curva Campsa i és quasi a fondo. Intentem aixecar el menys possible, tot i que de moment que jo conegui ningú l'ha aconseguit fer a fondo amb el Renault. Gires just quan s'acaba el piano de l'esquerra i has de ser molt molt suau amb el volant per no crear cap inestabilitat amb el cotxe i surts utilitzant un altre cop tota l'escapatòria de fora amb les quatre rodes quasi per al piano, però sempre respectant òbviament els límits de la pista. Arribem potser a la frenada més forta del circuit, a la curva de la Caixa. S'arriba amb sèptima marxa o potser amb sexta, depèn de la pista, i es frena als 100 metres. Una frenada molt molt intensa en què és molt difícil, molt fàcil bloquejar els pneumàtics de davant. Intentes sempre frenar molt recte i tocar molt tard al vèrtex de la curva. Passar molt molt a prop del piano, inclús hi ha pilots que l'utilitzen i a vegades els ajuda. En aquesta curva el més important sobretot és buscar molt una tracció, en què és molt molt difícil perquè vens d'una recta que és en baixada i a mitjà de la curva de repent la pista va en pujada i tens que controlar molt bé el gas per sortir en segona marxa molt, molt a poc. De fet, tens una sèrie de curva esquerra-dreta. L'esquerra normalment es fa fondo, amb pluja potser s'aixeca una mica, però sé que és fondo fàcil. I redueixes una marxa per fer la curva del Banc Sabadell, una curva super, super llarga. Hi ha pilots que fan dos vèrtexs a la curva, entren molt d'hora, s'obren a la meitat de la curva i tornen a entrar. De fet, n'hi ha d'altres que entren una mica més oberts i toquen només al final de la curva, es tanquen per sortir tancats. Es pot fer de les dues maneres i crec que per mi la més ràpida és fer els dos vèrtexs. Després arribem a la secció nova del circuit. Abans, ja, com sabem, eren dues curves rapidíssimes, ara s'ha posat una nova xicana al circuit. La primera curva d'aquestes tres noves curves és una dreta molt ràpida, en baixada. Es pot fer tant en tercera com en quarta marxa, normalment amb roda nova en quarta. I la clau aquí és entrar molt, molt, molt ràpid a la curva. Confiar en el grip que tindrà el cotxe i aprofitar tota la pista, no? Has de sortir completament obert a l'exterior de la pista, rossant una mica el piano de fora, però en seguida tornant a tirar cap a la dreta perquè arriba l'última curva del circuit i és superimportant
preparar-la bé per sortir en bona velocitat. L'última chicane és bastant especial, has d'aconseguir entrar molt d'hora a la curva, però també molt important sortir ràpid perquè després ve tota la recta. Aprofites molt bé els dos espianos, passes molt per sobre del primer i el segon intentes encarar-lo el millor possible per sortir a fondo i ja no deixes gas fins que passes la línia de meta.